jo vaig néixer a Cabassers l'any 1929, d'una casa com totes, quasi totes eren molt humils, eh? En el meu cas era casa fusters, casa de menestrals, considerats doncs de família mitjana. Si bé, com que no teníem horta ni fèiem horts, que era el sustent quasi del 80% que cobria les necessitats, més bé necessitats que sobrats d'algunes coses. Parlar de postguerra és parlar quasi de guerra, o les seqüències que va deixar la guerra, d'alguna manera la gana ens va traslladar doncs, a la família a Reus, i allí ens vam establir, més o menys com els emigrants arriben avui aquí a Tarragona. Eh? Allí, diguéssim, ja em vaig fer una mica en una ciutat molt activa i molt maca, content d'haver passat la joventut a Reus, i bé, a l'arribar aquí a Tarragona, per editar alguna cosa, Tarragona s'acabava a la Font del Centenari, eh? Allà s'acabava Tarragona. Tot el que fins fa poc era Vallellano, que ara és continuació de la Rambla, allí s'hi plantaven totes les fires i els autos de joc i totes les coses. Era un desert. Bueno, de Reus em van preguntar l'opció de què volia fer. Jo del poble teníem l'ingrés de batxillers fet, però un revés de família també em va portar a treballar de la que sortís o de la que fos. Em va dir que els mecànics i els fonedors eren els que més guanyaven, doncs vaig demanar feina d'aprenent als tallers aquells de Reus i sí, sortosament vaig incorporar-me a treballar de seguit d'aprenentatge fins a Fadrí, que vaig arribar doncs, a oficial, i llavors un bon dilluns de Pasqua, allò que anava menjant a la mona, vaig conèixer el que avui és meva esposa, la Roser, sí. I allò, acompanyat d'uns companys de la Roser que em van indicar doncs, de la tabacalera, que jo no sabia ni que existís tabacalera, sí, i llavors endinsant a la cosa vaig veure que cobraven el triple de que cobrava jo a Reus, tot i operari de primera, que era metal·lúrgic, sí, amb el títol d'ajustador matricer, doncs sí, vaig fer oposicions aquí a la tabacalera, i bé, amb uns coneixements que tenia d'ofici doncs, i de tècnica mecànica i això, sortosament vaig poder entrar. I a la tabacalera hi vaig treballar de l'any 1955 al 1974, 19 anys. Bueno, els començaments, llavors, va ser amb nosaltres el 55 quan se van començar els torns de tabacalera. Es feia de 8 a 12, de 2 a 6, com totes les indústries. Però a partir del 55 se van doblar els torns. Fèiem de 6 a 2 i de 2 a 10, una setmana sí, una setmana no. Sí, llavors en el meu cas em van destinar a la secció d'empacat. Els sous de tabaclera, per això vaig vindre a tabaclera, diguéssim que eren els millors de la província a nivell obrer. Eh? Dic a nivell obrer perquè jo estava dintre la rama aquesta d'obrers, no? I per Tarragona representava Tarragona, bueno, Tarragona i Campsa eren el pilar econòmic de Tarragona. Eh? Perquè tabacalera, a més de treballar 1.200 persones, amb la proporció de 800 dones, 200 homes no qualificats i 200 qualificats, que érem els mecànics, doncs hi havia companyies que en diuen avui paral·leles, però bueno, subministradors que els subministraven totes les caixes per posar els cartons del tabac dintre, no? Després sí, el vindre tot en indústria aquesta va ser el buf de Tarragona i el continuar a Tarragona després de la Font del Centenari i del que he dit del carrer, la gran expansió de Tarragona va vindre després quan es va posar, diguéssim, aquí la petroquímica. Sí, molta relació teníem. Molta relació. Se feien les festes patronals, en el cas de Tabacalera Santa Rosa, sí, i es feien concursos de fotografia, concursos de pesca de canya, concursos de dibuix amb alçada, literatura com poesia, sí, i amb uns balls i unes celebracions, amb uns balls allà als jardins aquells, o unes celebracions eucarístiques també. Bé, la Diada de Reis per cas, es vestien els reis de reis i els seus patges i tot això, i els fills de nosaltres, dels empleats, amb un gran estàdio allà, doncs, feien l'entrega i recollida de joguets. Vull dir que entre Tabacalera hi havia molta, molta relació
amb les diferents persones i estaments que hi havia. Sempre, sempre he tingut el gran record de la tabaclera. Per mi, d'alguna manera, va ser la que vaig iniciar la tabaclera amb la família, amb el sou de tabaclera. Això és molt ja, i poder atendre, doncs, a quatre fills. A més, l'esposa tenia la sogra i la sogra la seva sogra. Sí, també és un cas que... Però, bueno, anaven així les coses i s'afrontaven així les coses. Una de les virtuts és contentar-se cada un en el que té i el moment que té. Nosaltres això ho vam haver d'usar durant anys i panys, inclús en el mínim imprescindible. Però, tot i així, érem molt feliços. Diré, tan feliços com ara. Tenia ja, des de principi de casat, tenia unes representacions simples, després les vaig agafar ja amb gran envergadura, que tenia subagents i dipòsits de mercancies i tot això, o sigui que no em va ser cap aventura deixar tabaclera. Vaig deixar tabaclera, em vaig dedicar exclusivament a representacions els últims 20 anys, que es treballa molt, molt, però treballes el teu àvia i amb el teu programa i tot això, i això és magnífic i ho recomano per tota persona que pugui treballar per ell, com si diguéssim, o d'autònom. Bé, joventuts musicals, m'ha agradat molt sempre cantar. El meu avi matern era un cantaire excel·lent, la meva mare també, i vaig sortir jo, que m'agradava molt cantar. Em van reclamar del Cor Ciutat de Tarragona, que és semiprofessional ja, aquesta entitat, no? I me les vaig veure desitjar una mica, perquè sí, que tinc tres cursos de solfeig, però no la fluidesa que requeria el Cor Ciutat de Tarragona. Llavors, amb tres cursos de solfeig, un teclat aquí a casa i moltes hores, penso que vaig seguir tot quan calia fer amb el Cor Ciutat de Tarragona. Era un treball continu, tan continu i constant, això que teníem, doncs, assajos de 10 a 12, dues vegades per setmana, que el fem gran així vaig deixar de cantar, doncs, Sí, bé, deixo un fill que viu del cantar, és professional del cant, i una neta també, doncs, de violí, d'això. Sí, continuo la música a casa nostra. Treballat tant, primer m'ha calgut, i després d'alguna manera fas el treballar, i jo dic que només sé treballar. Que no he pensat poc, i ara, molts anys després de jubilat, un dels fills un dia, doncs, explicant historietes aquestes, doncs, del d'abans i de la guerra i de la post i l'avantguerra. Sí, l'avantguerra també va ser punyent a casa nostra. Bé, llavors amb el llibre narro coses d'aquestes i d'altres d'aquestes, com l'haver de fugir, que he dit abans, a Reus i tot això. I va ser d'això, doncs, de per què no escrius aquestes històries a partir de llavors? Doncs vaig deixar que la memòria anés brollant d'aquell temps i tot això, i amb la facilitat que dona l'informàtica, doncs, que no és allò d'escriure cal·ligrafia, que després ho has de passar, doncs m'ha fet el poder fer aquest llibre, que de veritat m'ha deixat molt content. No parlem de vendes, també de vendes, però sí de la resposta, doncs, de la gent, que els ha recordat molt, que ells més o menys les havien passat igual o els mateixos fets, semblants i tot això. I d'altres, què et diré jo, d'aquelles senzilleses, doncs, que menjàvem, doncs algú em va dir, saps que allò que dius de la picada d'ametlles, uns alls una mica frigits, una mica de pa torrat, dona un sabor dels menjars fantàstics? Coses tan simples com aquestes, veig que amb algú li ha interessat, doncs, i li ha agradat. Si bé la resposta que tinc d'aquest llibre, també troba gent que troben molt bé que quedi escrit, doncs, les vivències de cada un, inclús en presentacions de llibres, conviden a persones que, jovens i vells, que escriguin les seves coses, que és d'interès. L'història, bona o dolenta, és història. I que després les vivències que a un no li semblen res, a un altre li semblen, doncs, una gran cosa, o acceptables, doncs, de llegir-les i de recordar-les.